Hola, estàs sola? Què fas així? Estic esperant a que siga dissabte. I per què? El meu pare vindrà a buscar-me. Pepinot, t'ho tinc dit. No va vindre ningú a buscar-te. El meu pare vindrà a buscar-me el dissabte. Hola, soc Clement Mathieu, el nou supervisor. El pare Maxens. Fas les funcions de guàrdia, infermer, botiguer i vidrer. És la primera teua feina? No, ja he donat classes. Classes de què? De música. Ah, te'n portaràs bé amb el senyor Rachin, el director. És trompetista. Que bé. L'has conegut ja? No, encara no. I com són exactament els xiquets? No t'ho hem dit? No. Aquesta és la meva infermeria. Més endavant us ensenyareu el meu hort. Amb molt de gust. Maleït siguen, què han fet ara? Espera, t'ajude. Ets Clement Mathieu? Senyor director. Rachan, director de l'establiment. Demane disculpes, senyor director. Has fet tard. Em van donar l'hora equivocada de l'autobús. La puntualitat aquí és un valor fonamental. Molt bé. Senyor director. Molt bé, senyor director. Bé, segueix-me. En primer lloc, us recomano llegir-vos el reglament intern. Llavors ens substituiràs després de la meva primera lliçó. Bé, contesta, què passa? Si agafa això. Mireu, així la meravellosa naturalesa dels nostres residents, els matons. No veig res. Monstre, no s'aixeres. De totes maneres, tu fes sonar la campana. Però no hauríem de cridar a un metge? Ja és el preu de les visites? Què t'he dit? Fes sonar la campana. A plec! I on és aquesta campana? Allà davant de la porta. A plec! Amb A quina plec! freqüència passen aquestes xicotetes? Què t'he dit? Que faig sonar la campana. A plec! A plec! A plec! Més ràpid i en una silenci! fila de dos. Crani Tothom al pati. podrit! Silenci! A plec. Canícul de Vico! Silenci! Jo no vaig saber res. Reclama. Au! Si he ordenat aquesta reunió és perquè el pare Maxens acaba de ser víctima d'un atac covard. Segons el nostre principi d'acció-reacció, l'autor serà severament castigat. Així que, si en 3 segons no ha eixit el culpable, cadascú de vosaltres passareu per torns de 6 hores al calabós. Això fins que el culpable siga denunciat o es denuncia a si mateixa. Entès? 1, 2, 3. Ningú? Naturalment. Quan el caos governa, tot s'hi ha d'ordenar, no hi ha compassió, només la disciplina. Qui no veig paga la propina, acció, reacció. És la meua llei, cada falta en preu, no hi ha excusa ni perdó, sols mà de ferro. Qui no veig paga la propina, acció, reacció. Qui vol la bondat ha de guanyar-se el cel. Amb cada castig, la muralla del respecte s'alçarà. Som el que fem, no el que diem. Qui no veig paga la propina. És la meua llei.
Tu, apropa't. Jo? Sí, tu, apropa't. Xavier, dóna'm el directori. El senyor Mathieu, el seu nou supervisor, té la sort de no conèixer-los encara. És per tant que amb total imparcialitat designarà el primer castigat. Silenci! Trieu un nom. A l'atzar? Un consell. Deixa'l fer-ho. Bonifàs? Vaja, quina mala pata. L'únic que es comporta. Bé, Xabert, agarra Bonifàs i dus-lo al calabós. Però, senyor, jo no he sigut. Amb el peu al cul ja aniràs. No aniré. A més, mentre que el culpable no es conega, es cancel·len els patis i es prohibeixen les visites. Per això us recomano denunciar-ho el més aviat possible. Això comporta delatar. Com tots els novells tens generoses il·lusions, senyor Mathieu. Bé, ens tornarem a veure d'ací 8 dies. Parlarem. Mentre, fes que l'indiquen el vostre servei. Gràcies. Per què es va anar l'anterior supervisor? De 10 punts de sutura al braç per un tall de tisores. Tot per confiscar cigarrets a Mouton. Mouton? Un nen anomenat Mouton. Per a la vostra informació, va ser l'Equerrec qui va atrapar la porta de Maxens. Vaig sentir que ho deia abans al corredor. No has dit res. El pare Maxens l'havia castigat per trencar finestres. És venjança. Aquest és el seu estil. L'Equerrec, recordava el nom. L'Equerrec. I després, Morange. Sí, Morange. No parla molt, però has de desconfiar d'ella. Cara d'àngel per un dimoni. Acció? Reacció. Això és l'únic que entenen. El director fa les classes d'història i de francès, mentre que jo faig la resta d'assignatures. I aquesta és la part més divertida. Ara, a l'aula, que fas tard, no cal que t'indiqui el camí. Un vigilant, en la seva edat. Interessant. Ja ha donat classes. Sí. Xabert és el més divertit, ja ho veuràs. El mestre ha arribat. Però quin man així? El caos de la nostra festa! Doneu-me això! Doneu-me això! Senyor Mathieu! Això és disciplina? Això no tornarà a passar. I vostè, l'eter culpable, què ha fet ara? Res, senyor director. Esperem que tot això millore, que no es torni a repetir. Un de vosaltres està al càstig, i no ho mereix. Però sé qui és el culpable, i li dono 10 segons per parlar. Qui és l'Equerrec? Sóc jo, senyor. Ho veus? Confessar és el primer pas. Però no te'n sortiràs tan fàcilment. Cuidaràs del pare Maxens fins que es cure completament. Un retrat magnífic, de veritat. Però puc millorar-ho, no dubtes. Alça't i dona'm el guix. Vinga, fica't de perfil. Una sonrisa para que ilumine el día. Y
Un toc de roig, per la fantasia. Mira, Camila. Perfecte. Torna al teu lloc amb aquest aire únic. Bé, ara, per conèixer-vos millor, escriviu en un paper el vostre nom, edat i somni de futur. Per què no escrius, petita amiga? Quant temps fa que estàs així? No ho sé, no sé res, senyor. No passa res. Només escriu i mostra'm el que hi ha dins de tu. Fora. I tan llarg. No sé què faig jo ací. No suporto els modes de Rashid i els xiquets semblen bèsties. Tots somien amb mons de colors, bombers, pilots, espies i actors, però cap vol ser com jo. Li vaig dir, cal un voluntari. I mireu, Le Querec es va presentar el primer. Els miracles existeixen, sense cap dubte. Gent com tu diuen que no té futur, però jo veig força en el teu cor oscur. Cuida del pare Maxens. Fes-ho bé i amb dedicació. Demostra que ets més que la teva reputació. Es va morir, veritat. Ho veig als seus ulls. No, ell serà salvat. Encara hi ha esperança. No us espanteu. M'agradaria parlar amb vostè, senyor director. Ja vol marxar? No, és sobre l'accident del senyor Maxens. Això no és un accident. Certament, però m'agradaria que em concedira 3 coses. Només 3? Una, que ha de ser la sanció col·lectiva. 2, que em permeta buscar el culpable jo mateix. I 3, que em deixi guardar el seu nom per a mi. A condició de que el tinga. A condició de que el tinga, òbviament. Quina pretensió que té, amic meu. Sí que creu que trobarà així el culpable? Doncs, d'acord. Perfecte. Però mireu, no el trobarà mai, o bé jo seré el rei dels imbècils. Ja tinc el culpable, senyor director. Ah, sí? I qui és? M'ha permet guardar el seu nom. Ja. Bé. Però que sàpiga que les seues maneres em molesten. Sobretot que no tinga res a queixar-me de les seues classes.
on estan les fotos de les dones despullades? Jo mai t'he dit que sigueren fotos de dones despullades. Què fica el teu? Ave María, soprano de Clement Matí. El meu fica quartet de cordes de Clement Matí. Sembla música, però... Un codi secret o un misteri amagat. Doneu-me els meus papers. Granidou, dou, estàs perdut, així no m'anaràs mai més. Granidou, dou, estàs perdut, així no m'anaràs mai més. Tu, Corbin, és així com em dius? Que no t'han dit que les teves notes no tenen cap gràcia? No em facis perdre el temps cantant així. Qui remana les meves coses ho pagarà car. Senyor, és veritat que a la seva cartelleria hi ha música? Deixa de fer preguntes i fes el teu. Fora. Granito, no estàs perdut, si no m'anaràs mai més. Granito, no estàs perdut, si no m'anaràs... No parece pensar, no canten bé, però fan de cor. Quines veus amagades. Sembla que encara hi ha una cosa a fer. Jo que havia dit mai més, ara sé que res no està perdut. Mai digues mai, hi ha sempre una cosa per a intentar. És vostè Violet, la mare de Morange? Sí, exacte. Soc Clement Matí, el seu professor. Està fent tasques, ara no podrà vindre. Violet, la seva filla, una xiqueta perduda, un cor en pena, però potser hi ha altra cosa més que salvar. Si l'escoltem prop del seu cor. Gràcies, Matiel, tot he intentat. Ella segueix esperant una promesa que mai arriba, un pare que mai tornarà. No és
mare que espera. La guerra cambia la vida. Toquen la seua filla i encara no ho ha de saber. Quines mentides hem de contar per protegir la crueltat d'un món petit que és més senzill. Font de l'Estanc, 30 de gener de 1949. Comença l'experiment. No sé si serà un èxit, però els nens estan ací. Canten amb les seves veus innocents. El meu repte és escoltar i veure el que hi ha dins d'ells. Bé, repetiu amb mi. Bé, a veure, tu i tu, sopranos, així. Vosaltres, mezzosopranos. I vosaltres... Vosaltres contralts. Jo no sé cantar. No passa res. T'ensenyaré una cançó, et farà bé. Mentrestant, et nomene directora assistent de la coral. Una coral, senyor Matié? Està fora de lloc. Mai en traurà dues notes seguides, o bé jo seré el rei dels cinc... No diga el rei dels... Altra vegada? Però per què m'ho demana si ja ho ha fet? Les seues maneres em desagraden. Ho sap! Si tot acaba malament, per la seua feina. Gràcies pels seus ànims. Bé, repetiu amb mi. En Pancho va dir-li a en Pinxo, vols que et punxa amb un punxó? I en Pinxo va dir-li a en Pancho, punxa'm sí, però a la panxa no. Vale, és igual, és igual. Tornem amb les vocalitzacions. Bé, l'equerrec. Ets un pa sec. Leclerc. Ho té molt clar. Bonifàs. No és parlador. I Carpentier. No sap contar. L'equerrec.
15 de febrer. Visita del doctor Derbó, metge psiquiatre. Ens porta un regal, un repte, un nou estudi per a aquest joc. Diu l'informe que han decidit treure aquest noi de la casa de reeducació per a estudiar la seva adaptació en un entorn més liberal. A diferència de la majoria dels seus companys, Pascal Mondent comença a llegir i escriure. Sap parlar més o menys de manera normal. Hem fet proves per avaluar les seves capacitats intel·lectuals. El test Binet-Simon. Ah, sí, el test Binet-Simon. I també el test de Rorschach. Excel·lent, excel·lent. Aquest test classifica els nens en 7 categories. Normals, suficients, límits, dèbils lleus, mitjans, profunds i, per últim, els imbècils. Ah, vaja. Mondent es troba a la zona límit. No és un dimoni, però té el perfil d'un pervers amb instint gregari. I què vol dir això? Segons l'informe, té una tendència a la crueltat, a la destrucció i, sobretot, a la mitomania. Ah, ja ho entenc, ja ho entenc. Tenim molts com aquesta, sí. Per així els nens segueixen una disciplina general. Veurem com Mondent s'adapta. És el mínim que podem fer. Intentarem estar a l'altura de les expectatives científiques. Senyor Javert, senyor Mathieu, feu-vos càrrec d'aquest individu. Acció, reacció. No està malament. Tens una veu de baríton. Què dius? Baríton és un insult. És quan tens una veu greu. Vinga, fica't allà amb els contralls. Merda! Deixa la merda. Vinga. Qui vol barallar-se? El meu puny és el vostre destí! Aïllament acabat. He portat a Pepinot. La vau deixar a la porta. Què passa, Pepinot? Avui no és dissabte? Bé, a les cartes que escriviu als vostres pares. Jo no en tinc. Bé, per aquells que en tenen. Recordeu-los que poden vindre a veure-us els primers i els tercers dijous de cada mes. Morange, ja et tornes a no escoltar. Repeteix el que he dit. No sé. He dit que pots dir-li a ta mare que vinga els primers i els tercers dijous de cada mes. O els dos, si vols. Els castigats no poden fer-ho, així que fes-ho bé. Els meus pares no els vull veure. Potser Morans vol veure a sa mare. Potser no és l'únic. Bé, Morans, tenim una coral. Me'n dóna igual. Com que em dóna igual? Alça i canta. Aquesta vulgaritat no et queda bé, noia. No tothom podem ser com Mondent. On vas? Estic fort! Vaig a fer pipí! Una mica més, Mondent. Jo també vaig anar a fer pipí. Fora. Cantes bé, guapa. T'han deixat sola, jo et protegiré. Espera'm, Nosaltres som iguals. Els meus pares són uns cabrons. La teva mare també. Si no et vol veure és perquè vol estar tranquil·la. No, ella treballa. Ah, ja sé què diu, Què? que és una puta. Ah! Ah! T'aniré a matar! Tu estàs mort! Ah, sí? Oh!
Pui Mogant s'ha faltat a la crida de l'estrès. Ningú sabia d'on venia, però el cert és que va tornar. I això és el més important. Senten la fos de la nit, l'onada d'esperança. Què fas tu així? Res, senyor. Ah, deuen ser veus imaginàries. Estaré cansat. Article 8 del reglament intern. Cap alumne pot entrar a soles a les classes. Amb el senyor Rashid ho copiaries 100 vegades, per no parlar del que li diria ta mare. Me'n dóna igual el que digui la ma mare. Però per què? Què t'ha fet ella? Explica-m'ho. No tinc res a dir-li. Espera, tot es paga. I això no acaba així. El problema, Morans, és que fas coses que no van amb tu. Barallar-te, escapar-te, fer-te la valenta. Potser als altres li fa gràcia, però a mi no. A partir de demà, assistència obligatòria a la coral. I classe de música tots els dies. Vinga, fora. De març. Ella no ho sap, però jo ho tinc clar. La seva veu és un miracle, la promesa rara d'un do excepcional. A poc, mentre la coral millora, vaig guanyant la confiança de la meva alumna. És vostè qui fa cantar els xiquets? Sí, hi ha algun problema? Al contrari, m'encanta la música. De fet, jo mateixa tinc una veu acceptable. Ah, sí?
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Bona vesprada, senyora Langlois. Igualment. Col·lega. Madame, la seva filla ja ho sap, ve de seguida. Tot bé? Tot perfecte. Canten bé? Té un talent innat, hem de cuidar-la. Abril. Estos nens m'inspiren. Sabia que un dia arribaria el moment en el que la meva música prendria vida. Em dic Clement Mathieu, soc músic i cada nit escric per a ells. No ho hem fet bé, senyor? Sí, ho heu fet molt bé. Maleït mocós, molte! Què ha fet? M'ha furtat el rellotge de la meva habitació. Li ha agafat amb les mans en la massa. Ja ha cridat al senyor Rachan.
Ja sap, acció, reacció. I on el porteu? Al calabós, 15 dies som-hi. Però espereu, Esperar què? és el meu únic baríton. Maig. A mesura que passen les setmanes es van acumulant petites victòries. Leclerc, Què passa? encara som amics? És clar que sí. 5 més 3 quant fa? 53. Segur? Segur. Gràcies. Adeu. Mireu! És Maxent! Vinga, fora, Mondent. Ja s'ha acabat. Estic cansada. Però si sempre estàs cansada. Saber, acabe de parlar amb Raixant. Li he dit que la coral és sublim, Ah, sí? I què t'ha dit? que me'n vaig a pastar fang. A veure, on està Mondent? On ets, Mondent? Ningú se n'ha adonat de la seva desaparició? No se n'estarà, senyor director. Deu d'haver desaparegut. Bé, doncs prohibís totes les sortides fins a final de curs. Ha furtat molts diners? Tots, 200.000 francs. I ara com se suposa que pagaré els meus proveïdors? Com?
Tot per una experiència. Experiència, diu, igual que vostè en la seva música. I el carbó per a l'aigua calenta haurà d'esperar. Però, senyor director, porten 3 setmanes sense aigua calenta. L'aigua freda és boníssima per a la circulació. Fora! I s'ha acabat la coral. Però, senyor director... Gràcies, Mathieu. No sé què farem amb la coral, però pels nanos calfarem l'aigua amb llenya. No queda llenya. Vine, sé on està la reserva personal del senyor director. Javert em va sorprendre. Aquell que creia una còpia celosa de Rachan resultava ser un home honest, que valorava la música i l'esport com a motors essencials per a la cohesió. Amb la seva ajuda vaig organitzar la resistència. La nostra coral es va convertir en clandestina. No, ensenyeu les vocals millors. Demà ho repetirem. Però, senyor, no fem la segona part? No t'he ensenyat el solo? Ja ho he après. Com és possible? Bé, som-hi. El 13 de maig, poc després de les 3 de la vesprada, Mondin va tornar en un cotxe policial. La seva mirada estava plena d'hostilitat. Són els diners. No sé, Qui els ha robat? no sé, no estoy yo. Qui no veig pagar la propina? Acció, reacció. És la meua llei, cada falta un preu. No hi ha excusa ni perdó, sols mà de ferro. Qui no veig pagar la propina? Acció, reacció. Acció, reacció. Perfecte. Aquest noi acaba de confessar. Gaudiràs d'altres cases, altres guardes i altres lladres.
Per no trencar la moral fràgil dels nens, el cas Mondeng es va mantenir en silenci. El van expulsar de l'escola. Una gallina posa de mitjana 84 ous l'any. Ben alimentada, neta i amb espai pot arribar als 150. Ara, si una grangera té 9 gallines ben ateses, quants ous podrà obtindre? Esplèndid. Sí, fa goig veure el sol i s'acosten els bon dies. Sabeu, la vostra filla m'impressiona més cada dia. Us agraïs tot el que feu per ella. Ho faig també per vos. És normal, són coses normals. Ella només vol cridar la vostra atenció perquè sou bonica. No sou com les altres mares, així tots somien amb una mare com vos. Però ella vostè a vos, i això no vol compartir-ho. He pensat que hauríem de treure d'aquest internat i trobar-li una escola de música. També m'agradaria que tinguera un ofici. La música és un ofici. Podria entrar al Conservatori de Lió, però cal disciplina. Tindria opcions reals. Que jo tinc que ser el meu home. Li he donat tot el que tinc, el meu amor i tot el cor al meu home. I si a la nit somie, és segur també amb ella, amb el meu home. I al cel el portaré amb els núvols de colors. Al meu home.
Per a vostè, senyora comtessa. No entenc tot, però agraeix que el gest. Gràcies, xiquet. Senyora Contessa, deixem presentar-li el nostre vigilant, el senyor Mathieu, qui s'encarrega de fer cantar aquestes criatures. Els meus compliments. Seguim amb molt d'interès els mètodes del senyor Reixam. Gràcies per donar-li suport. I a propòsit d'aquesta coral, qui va tindre la idea? Meua, senyora Contessa, va ser idea meua. És un plaer ajudar a un director tan comprensiu. Bé, què cantem? Què escoltarem? La nit de Ramó, senyora comtessa. Això promet ser preciós. Perdone, qui és aquella xiqueta que està allí sola? L'han Ella? castigat? Sí. És un cas especial. I en els ulls de Moranys, que seguia la meua mesura amb precisió, vaig llegir moltes coses de sobte. Orgull, alegria per ser perdonada i, sobretot, una cosa nova per a ella, gratitud. Primer dia d'estiu. Noten els meus xiquets un desig d'escapar-se, de construir cabanes al cel. Aquest bon oratge els entristeix. Veniu! Veniu, és important. He trobat això mentre netejava unes pintades als banys. És l'harmònica de Corbin? I això. Hi ha almenys 200.000 francs. Ningú coneixia el teu amagatall. I no em digues que van arribar ahir per casualitat. Saps que van expulsar Mondent de robatori? No ho sabia. Ah, no? Bé, doncs ja ho saps. I què volies fer després amb els diners? Si això ho dic...
Promet no dir-ho a ningú. A ningú, t'ho jure. Volia comprar-me un globus aerostàtic. Tira. Senyor director, hem trobat els diners. No sé qui va cometre el robatori. Per això demostra que Mondent és innocent. Ja investigaré quan torni. Però que sàpiga, Mathieu, que Mondent haguera sigut culpable d'una altra cosa tard o d'hora. Amb gent com ell no hi ha remei. Però la justícia sí... La justícia? Que s'ocupe d'ell. He d'anar-me'n, he d'acudir a Lió. Si tot va bé, potser em donen el meu accents. Sí, senyor director, espereu-me. Vostè també es va? Aprofite el viatge. Passaré les vacances a casa de la meva germana. Té un piano. Avui no hi ha classe? No. I què farem? La migdiada. Crec que tinc una idea millor. Se n'anem d'excursió. Però això va contra les normes. Le Querrec és un passeig i el Clercotet. Oi que es pega esta cançó, eh? Passar pel camp de darrere, per a que la Mare Maria i els veïns no ens veieren. Després es va refugiar al bosc de Linyón. I què fa jo al bosc? Un xoc de pistes i s'entretenien. És innecessari dir-vos, senyor Marcels, que la meva decepció envers vostè és definitiva. Senyor director, assumís tota la responsabilitat d'aquesta escapada. El senyor Marcels va tratar de dissuadir-me constantment. Això s'anomena falta de convicció. També pot considerar que hem salvat la vida d'estos xiquets. Sí, bé, però si no hagués dissat l'establiment sense cap vigilància, no haguera corregut cap incendi. Senyor Marcels, per seus anys de servici només quedarà suspès. Però vostè, Mathieu, queda acomiadat per incomplir les normes. Si és així, fes-me fora a mi també. Això no depèn de vostè. Gràcies, senyor Maxens. Però pensa en els xiquets. Fot! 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 Així té, el seu sou i se'n va immediatament. Li prohibís tornar a veure els seus antics alumnes. Com diu? Vostè
el vigilarà. Fora! Abans de marxar, permeteu-me dir-vos el que pense de vostè. És vostè un incompetent i un profundament cruel. Tu no ets ningú, Mathieu. És un músic fracassat. Un simple peó. No s'oblide de cantar amb nosaltres. Et trobarem a faltar. Adeu, senyor Mathieu. Senyor Mathieu, em vols portar amb tu? No puc fer això, Pepinot. Torna, va. Et faran castigar. Per favor. No puc fer-ho. Torna, va. Torna. Pepinot va tenir raó. Aquell dia era un dissabte.